mostrem la nostra sorpresa, indignació i incomprensió com a Ajuntament de Barcelona davant de la sol·licitud que havíem fet al govern de l'Estat. Trobem incomprensible que giri l'esquena a una realitat on s'està morint la gent, on hi ha un exili massiu de països fugint de l'horror, i no comprenem, diguéssim, aquesta actitud completament insensible per part de l'Estat.